Les aventures d'en Robatet. Avui farem una classe pràctica de com fer promoció de la ciutat durant la campanya electoral. Sobretot, amb tothom que parlem, els hem d'explicar que aquest poble és fantàstic i té de tot. Això? Suposo que ho cobrarem, no? No hi havia estat mai en aquesta plaça. Com es diu? Perdoni, per anar cap a Reus? No cal que hi vagi, Reus. Aquí a Valls també tenim botigues molt maques. Ah, això és Valls. Nosaltres anem a Reus. Pot dir si anem bé, Doncs sí, segueixi recte. Ho heu vist com he fet propaganda del comerç de Valls? Pren nota, Gonzales! Perdoni, jove, per anar cap a Santes Creus. Sempre que entrem en aquest poble ens perdem. No hi ha manera. Ui, Santes Creus és molt maco, però aquí a Valls tenim un museu d'art preciós. Merci, noi, però anem a Santes Creus. Em pot dir com s'hi va? Segueixi recte i a la segona rotonda torni a preguntar. Són molt estranyes les campanyes electorals d'avui en dia. No, home, no. El problema és que a Valls només ve gent per les decenals. Aquí tothom passa de llarg. Però on és la gent de Valls? Si no trobem gent no podem fer campanya. I la gent de fora passa de llarg. No sé de què serveix això. Mireu l'espavilat! A veure si no aniràs a les llistes tu. En els últims 4 anys, Valls ha canviat moltíssim. Tothom es queda a Valls, a comprar o a sopar. I el més important de tot, som l'enveja en cultura i serveis de tot el Camp de Tarragona. Tothom m'ho diu! Som l'enveja!